Senyories, llegirem ara una de les dues propostes de declaracions institucionals que se'ns ha fet arribar a aquesta mesa. La primera, hem tingut una reunió este matí i dels resultats de la reunió s'han posat d'acord tots els grups parlamentaris en aquesta declaració institucional davant la marginació dels valencians i valencianes en els pressupostos generals de l'Estat del 2017. Les Corts Valencianes s'han manifestat de forma reiterada a favor de garantir un nivell d'inversions just per al nostre territori. La reforma de l'Estatut d'Autonomia, aprovada en març del 2011, contempla la introducció d'una clàusula que blinde les inversions d'acord amb el pes poblacional. Més recentment, la resolució 22/9 de les Corts del 6 d'octubre de 2015, aprovada per unanimitat, reclama l'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables com a mínim al pes poblacional de la Comunitat Valenciana, compensant, en tot cas, la insuficiència inversora dels últims anys. Per la seva banda, la resolució 918 de la present legislatura, aprovada també per unanimitat en sessió plenària el 22 de febrer del 2017, reitera la necessitat de garantir unes inversions que compensen la insuficiència inversora reclamada per el ple, reclamant un pla de xoc d'inversions per part del Ministeri de Foment, xifrant en almenys 1.200 milions anuals entre 2017 i 2020 en inversions al nostre territori. És per això que les Corts Valencianes no podem sinó manifestar el seu més absolut rebuig a les inversions territorialitzades que contempla el projecte de pressupostos de l'Estat per a 2017. La inversió a la Comunitat Valenciana es situa en un 6,9%. No només no es compensa la insuficiència inversora dels últims anys, sinó que les inversions tampoc s'ajusten al nostre pes poblacional i suposen una reducció de 209 milions respecte al 2016. Cada valencià i valenciana rebrà 119 euros per càpita, clarament inferiors als 184 de mitjana en el conjunt de l'Estat i molt lluny de les xifres dels ciutadans i ciutadanes d'altres territoris que rebran de mitjana vora 3 vegades més que els valencians i valencianes. Davant aquesta situació, les Corts Valencianes acordem 1. Reafirmar el contingut de les resolucions aprovades en aquestes Corts i mostrar el nostre rebuig als pressupostos generals de l'Estat per manifestar un clar incompliment de la voluntat expressada de forma unànim per els representants del poble valencià. 2. Davant la tramitació parlamentària dels pressupostos generals de l'Estat, acordar el sentit de les resolucions, recordar el sentit de les resolucions 22 i 918 de la present legislatura, així com la reforma de l'Estatut d'Autonomia als diputats i diputades i senadors i senadores triats en les circumscripcions valencianes. Tercer, instar al Consell a impulsar les accions necessàries per cohesionar els valencians i valencianes al voltant de l'objectiu d'aconseguir unes inversions justes al nostre territori. I quart, convocar els diputats i diputades, senadors i senadores elegits a les circumscripcions valencianes a les Corts Valencianes per a realitzar una trobada en el marc de la commemoració del 25 d'abril, Dia de les Corts Valencianes, per traslladar les qüestions abans referides i coordinar accions per revertir aquesta situació injusta. Palau d'Esborja, 5 d'abril del 2017.
Senyories, continuarem el ple i finalitzarem amb una declaració institucional sobre l'eliminació de la discriminació racial. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'11 i últim d'este ple, llegirem la declaració institucional després, que és la presa en consideració de la proposició